Oigan. Que sí, que avui no ens quedarem sense la nostra dosi de Oigan, gràcies a en Jair Domínguez i la seva repassada al que és internet, perquè els Oigan neixen a internet, amb l'era de la tecnologia apareixen uns senyors que opinen gratuïtament de tot el que els hi passa pel cap i d'aquella manera. Oi que és així, Jair? És així, neixen i moren a internet, m'atreviria a dir, molts d'ells, eh? Però existeixen, o sigui, físicament existeixen. No? A veure, d'això en parlarem avui. D'acord. Perquè avui, nois, avui és un Oigan de cague. Què dius? Ai. Parlem d'un tema paranormal? Paranormal, paranormal, de veritat, eh? A veure, tenim un company a Twitter que es diu Pau Fita, que m'ha fet arribar una meravella. És un fòrum que es diu euroresidentes. No sé què. Creus que hauríem de fer ambientació de por, posar música de por, tancar llums i tot això? No cal, no cal. Després, si el Víctor ho troba... Amb la il·lusió que els hi feia a tothom. Sí, a veure, doncs apagueu el llum, amiguet. M'és igual, jo estic a casa meva. Vinga, Víctor, busquem la música de Víctor, por. Víctor, quan vulguis tirar-la, però jo us explico. Sí, és un sí. Fòrum que es diu Euroreix. Oigan. El que estem cridant i no sabem ni de què va, eh? No ho sabeu, però jo us explico. Per això estic. Estem creant un ambient, és que ni el Balagueró, eh? Som els Balagueró de la ràdio, gent. Imagineu-vos ara que sou en un fòrum que es diu euroresidentes.algo. Vale. I un tio diu: s'acaba de crear el grupo de personas con poderes en mi web. En el mismo podéis participar en conversación conjunta de grupo, subir vuestros vídeos o fotos que puedan expresar los poderes o habilidades descritas, compartir dudas y problemas. És una crida a herois, una mica, no? Exacte, a gent amb poders. Sí, sí. Gent amb poders. Només us diré que el nivell Oigan és elevat. Avui he posat detectar idioma automàtico i l'ordinador s'ha penjat. Què dius, ara? Li he hagut de fer un hard reset, perquè no sabia si era espanyol o què era aquell idioma. Un hard reset és aquell aguantant amb el dit, oi? Aguantant amb el dit, eh? I quan li has de fer això en un Mac, és que la cosa és xunga, eh? Però molt. Comencem amb un tio que es diu Mexico Anónimo. Oigan! Que és la cançó aquella. Diu, és una ranchera, no? És una ranchera, Mexico Anónimo. Diu: puedo crear pensamientos en las mentes de los demás, ¿qué hago? Puedo crear pensamientos en las... És, aquest tio és Inception. És origen, eh? Es pot ficar dins del... O sigui, crear records que tu no tenies. Un puto Oigan, eh? Ostres, tu. Perquè diu, los demás, ¿qué hago? Sense acs ni res, eh? Molt preocupant. Si molt. És veritat, és molt preocupant. Molt. Anem amb una altra persona que es fa dir Metamorfosis. Oigan! Ai, que puc endevinar els seus poders. Amb majúscules. Ai. No té res a veure amb Metamorfosis. No es converteix en un escarbat. No s'amaga gaire darrere el pseudònim, perquè diu: hola, me llamo Juan Daniel y últimamente he tenido ciertas experiencias como cuando me enojo se caen las cosas, pero cada vez que pasa me da un sueño muy profundo y en ocasiones me he desmayado en clases cuando sucede. Atenció, eh? Dibuixem-ho això una mica, no? Una mica, però... O sigui, quan s'emprenya cauen les coses, és carri, aquest tio, eh? La lia parda, sí. I en ocasiones me he desmayado. Amela, eh? Doble L, me he desmayado. Que és molt fort, és Glasgow 3, ja. Atenció, perquè després de dir tot això tan important... Sí. Diu, mi mail és chiquifluns2666@hotmail.com. Apa, que li escriuré jo un mail en aquí. Perquè s'enfadi, saps? En Chiquifluns, eh? En Chiquifluns, eh? A veure, hauria de contractar un altre manager pel nom. Perquè quan me enojo se caen les coses. Sí, però te llamas Chiquifluns, eh? Com vols enfadar-te? No, gaire. Si jo sé la riota de la classe. Te lo envio a Chiquifluns. A Chiquifluns, i si eren poderes... Va, anem amb un altre tio que es fa dir Franco. Ai. Ai. Diu, yo no tengo poderes, pero la verdad es que no sé. Segueix, eh? Et felicito, fill. Diu, creo que cuando trato de ver si tengo un poder y cierro los ojos adentro de mi cabeza, se provoca un ruido que no lo escucha nadie. Quisiera saber si alguno me puede decir si es que tengo algún poder que todavía no descubrí y cuando lo hago después me duele un poco la cabeza. Por favor, contéstenme. Ell té sorolls al cap. Té sorolls al cap. Potser té una peça que balla, no? I no sé, perquè quan diu cuando cierro los ojos adentro de mi cabeza, que no sé com es fa, els ulls són els ulls interiors, eh? Això és un poder. Sí. Discos gravados. No sé si té discos gravados aquest noi, però atenció, perquè la cosa es comença a desbocar a partir del següent missatge, que ja no afirma ningú. Ai, ara sí que ve la por. Atenció, ha arribat la Viviana Vallvé, si et vols abraçar a mi tranquil·lament, eh? Perdona, m'acabo de trobar Jaume Balagueró aquí baix. Què diu? O sigui, la cosa va de por. El traurem a passejar un dia d'aquests, en Jaume Balagueró. Sí. Està tot lligat perquè el següent Oigan diu, sense firmar, diu: hola, no sé què me passa, però puedo ver a los muertos.
No, a veure. Jo també. No, és que a veure, els podem veure tots, anem al tanatori, ara, a les dues, i en veiem uns quants. Ja està, no especifica, no especifica si caminen o el que sigui. Va, a veure, és que potser treballa en una funerària aquest senyor, eh? Atenció, perquè la cosa es complica amb en David. Ai. En David diu... Hola, soy David. Yo no sé si es poder lo que tengo, pero lo que digo o dibujo, o amaque, lo que digo o dibujo se hace realidad e incluso pronuncie que una persona iba a morir, pero me arrepentí de decir eso y el día siguiente casi muere esa persona. Tengo 15 años y está sucediendo más frecuente que hago. Sort, sort que se'n va penedir a temps, eh? Sort. Només la màgia ens pot salvar. Suposo que sí, perquè acabem amb l'Oigan de la setmana. Ai, ai. És una meravella, eh? Oigan! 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 Soy Javier Díaz, me gustaría conversar con alguien sobre las habilidades. Y para el de 23 años necesitas mucha concentración y paciencia. Para la que maneja el aire te aconsejo que veas la Resiue del Avatar. Él es un chico que controla el aire, el fuego, el agua y el fuego, pero aguas con el fuego. Para más comentarios o dudas, este es mi corre. Y acaba aquí el missatge. Ni no hi ha correu. No hi ha correu. Ni xiquiflus ni patxiflis. Algú s'ha encarregat de que aquest tio no ens ensenya a controlar l'aigua, fuego, aiga, oiga, aigua, fuego, corre. Perquè això són les aixetes de la banyera, no? Sí. El tio controla, sap trobar el punt per controlar. No cremar-te. Per tant, és un lampista. No confongueu amb un superheroi. Doncs ho hem de deixar aquí. Moltes gràcies, Jair Domínguez, amb el Soigan. Moltes gràcies per veure el vídeo. Si t'ha agradat, clica m'agrada. Ja tardes a subscriure't, surt. Oigan! I deixa un comentari.